nosaltres. Ja. Segons, què tal? Segons. Vinga, tassos. Vinga, quarts, quints, canalla. Estàs bé? Sí, Jordi? Vinga, quart. Aquesta pujada aquí, que l'hora. Vinga, Helena, amunt. Vinga, dona. Anem amunt. Vinga, molt bé, Helena. Vinga, ben clavat aquí. Vinga, dona. Ben col·locat. Som-hi, ben suau, ben maco, tan preciós, Vinga, doncs, som-hi, som-hi! Vinga, anem a col·locar dosos. Amunt, Júlia! Vinga, sense parar! Vinga, Helena, continua amunt! Vinga, Júlia! Com un coet, que està molt maco! Dosos col·locats! Clavat, el tenim! Vinga, anem a col·locar punxador, peu a la faixa, llançant peu, vinga, punxador, col·locat, vinga, Júlia, clavadíssim, vinga, un pas, vinga, ben suau, ben sortera, maco, vinga, Helena, Helena, cap aquí un som jo, cap aquí, maco, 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 vinga, sortida de dosos, ben suau,